Benvinguts, benvingudes. Els Ateneus, des dels seus inicis al final del segle XVIII, són uns espais on l'objectiu principal ha estat el foment de la cultura i la millora de la qualitat de vida de la ciutadania a través de les activitats socioculturals. Entitats que han donat resposta quan les estructures de l'Estat no les donaven. Escoles per millorar la formació, biblioteques per adquirir un aprenentatge ric i divers, han estat i són escoles de democràcia, on els seus associats i associades exerceixen el dret a decidir el seu funcionament. Els Ateneus també som espais amb memòria històrica, però que sempre hem estat molt atents als canvis de la societat. La defensa de la catalanitat, la seva cultura, tradicions, llengua, han estat uns dels principals objectius de les nostres entitats. Per tots aquests motius, quan la història del nostre país va entrar en una època fosca i negra, vàrem ser castigats amb la voluntat de fer-nos desaparèixer, esborrar, però és evident que no ho varen aconseguir. Avui aquí estem més forts que mai presentant l'exposició Quan s'enduen el país, l'espoli franquista als Ateneus de Catalunya. La Federació d'Ateneus de Catalunya ha tingut sempre la voluntat d'ajudar els seus associats a restituir el seu patrimoni, espoliat des dels inicis de la Guerra Civil. Els nostres serveis jurídics han estat al costat de les entitats ajudant a fer tot el camí per rescabalar el seu patrimoni. I com diuen que escriure ens obliga a pensar, hem volgut deixar escrit en format d'exposició primer i en un llibre més endavant tot aquest trist episodi de la nostra història, perquè les generacions més joves sàpiguen i també els faci pensar que gràcies a un voluntariat cultural fort i valent s'ha aconseguit preservar una part molt important del patrimoni cultural del nostre país. L'encàrrec per fer aquest treball li varen fer a la Mira, que a partir de la recerca documental de la doctora d'Història Neus Moran. També hem pogut comptar amb el suport del Memorial Democràtic. Aquesta exposició anirà d'Ateneu en Ateneu per tot el territori, fent pedagogia i posant en valor la fortalesa que sempre ha tingut l'associacionisme cultural, que ni guerres ni virus ens tombaran. I per acabar la meva presentació, és evident, deixeu-me dir a l'epíleg de l'obra Canigó, però que en aquest cas, i suposo que mossèn Cinto m'ho permet fer, el vostre subconscient canviï la paraula Canigó per Ateneus i ja tindríeu el missatge final del que us vull pretendre dir. Lo que un segle vestí, l'altre ho aterra. Més restes sempre el monument de Déu. I la tempesta, el tort, l'odi i la guerra, el Canigó no el tiraran a terra. No esbrancaran l'altívol Pirineu. I així en Verdaguer. Moltes gràcies. Què tal? Molt bon dia. Aquesta exposició es diu Quan s'enduen el país. Precisament és el que intentem fer al magazín digital de Mira, retornar a fer visible aquest país, aquesta Catalunya iceberg enfonsada, congelada, tot i ser real, aquesta Catalunya no explicada, aquesta Catalunya que queda per explicar. I d'aquí que quan ens vam trobar amb els amics de la Federació d'Ateneus i vam estar fent bullir al cap aquesta necessitat explicativa que té el nostre país, a mi sempre m'agrada dir que més que una nació hauríem de ser una narració, hauríem de ser una explicació. Una de les coses que crec que vam veure de seguida, i especialment jo, perquè amb la comissària de l'exposició, la Neus, fa anys que ens coneixem arran del CATS i de la seva tesi doctoral, que és metafòrica, simbòlica, d'aquest país absolutament esmicolat. Una de les coses que quan vam dissenyar el projecte de la Mira i que teníem claríssim és aquest paraestat que sempre ha estat Catalunya. Aquesta Catalunya d'Ateneus és aquesta Catalunya sencera. Aquest paraestat davant de l'autoinsuficiència de l'Estat, l'autosuficiència de la societat catalana i dels catalans que tan bé representen, tan lluminosament representen, tan presencialment representen tots els Ateneus que estan per tot el país
i que també són el país, com mostren molt clarament amb aquesta vertebració social, cultural al llarg dels segles. Per això, nosaltres, que som un magazín digital de no actualitat, que ens mirem Catalunya d'una mirada diferent, que veiem Catalunya, no tenim una visió, podríem dir-ne barcelonocèntrica, sinó de tot el país, com els Ateneus, que estan a tot el país, que com ens agrada dir, com els Ateneus, anem adreçats a la immensa minoria, a les persones que estan a Figueres, a Tortosa, a Mollerussa, a Igualada, aquest país de països, aquest país, m'atreviria a dir, al segle XXI, com eren els Ateneus al segle XIX, aquest país de píxels, aquest país que tots aquests píxels, aquests Ateneus fan una imatge de país, que continuen tenint aquesta imatge de país. Per això nosaltres, que som un magazín que hem fet 2 anys, que estem molt satisfets, que hem ocupat un espai en català explicant les coses d'una manera diferent, molt més profunda, i que precisament aquesta és la línia que volem tenir. Aquest és el nostre primer gran projecte, però estem fent altres grans projectes en aquesta línia d'explicació del país. Aquest primer gran projecte, que és molt com la Mira, que tenim una idea per fer visible el que hi ha sota la taula, aquest país que hi ha sota la taula i que pique. Per tant, tenim una primera investigació que ha fet la Neus Moran, original, inèdita, tot això que ens quede per explicar, tot això que us quede per explicar a casa vostra del nostre país, aquest espoli, aquest robatori, aquest no retorn, i que per tant la Neus ha fet aquesta recerca. Això ho hem fet com plantar una llavor, la pitjor collita és no sembrar, i d'aquí ha sorgit això que tenim aquí, aquestes tridimensionalitats d'aquesta exposició que espero que vagi voltant per tots els Ateneus de Catalunya, que això després seran continguts properament, reportatges de la Mira, del nostre magazín, que després serà, si tot va bé, un llibre, i que esperem que això també en un futur tingui les portes obertes a d'altres formats, com per exemple el documental. Avui mateix es podrà veure un treball nostre amb un format audiovisual molt diferent arran un dia com avui, que ens lliga precisament, que ens agermana, com és l'assassinat del president Companys, que tot té a veure, és la porta d'entrada de la barbàrie, és la porta d'entrada de l'espoli, i per tant tots estem a aquella Catalunya substituïda, aquella Catalunya que es van endur, i per tant com a Mira estem molt satisfets d'estar aquí, de poder explicar conjuntament amb la societat civil, i quan dic societat civil em refereixo a un sentit ampli, la Federació d'Ateneus, els professionals, sigui de la recerca o sigui del camp que sigui, i per tant nosaltres, de la mateixa manera que fa més d'un segle hi va haver tota una sèrie de catalans que van fer néixer un estat creant un paraestat amb els Ateneus, nosaltres creiem també, i per això vam tirar endavant aquest magazín, creiem que hem d'explicar un país que no està explicat, i l'explicarem com l'estem explicant, amb aquesta exposició, amb reportatges de profunditat, amb llibres, amb vídeos, de la manera que faci falta. Moltíssimes gràcies. Bueno, a mi me toca explicar com ha anat tot el procés per arribar a aquesta exposició, que no ha sigut cosa de 2 dies, sinó que és una cosa que s'allarga ja d'anys, i com s'ha concretat en l'exposició, una recerca d'investigació purament històrica. Abans de començar volia fer uns agraïments perquè crec que és necessari. Volia agrair a la Mira, en primer lloc, i al seu director en particular, l'haver cregut en el projecte, perquè jo crec que sense la seva mediació amb la Federació d'Ateneus no haguera pogut veure la llum. I a la FAC la confiança i la plena disposició que ha tingut en tot moment. I per últim als Ateneus i a tots els investigadors que han col·laborat o bé obrint els seus arxius o cedint imatges per a que puguen estar exposades. Gràcies a tot això s'ha pogut treballar sobre un tema inèdit des del punt de vista de la historiografia catalana, perquè no n'hi ha molta recerca encara feta. O sigui, estem obrint les portes a un camp encara molt per explorar, que és l'espoli franquista del patrimoni immoble i moble del moviment associatiu de Catalunya, que té unes particularitats, com explica l'exposició, molt concretes, molt detallades i molt pensades per actuar en el país. No són extrapolables a altres territoris que va ocupant l'exèrcit franquista.
La recerca, com comentava Francesc, ve arrel de la meva tesi doctoral sobre el CATSI, perquè el CATSI encara ara té el seu estatge social, el seu estatge social en mans del Ministeri de Treball i fou requisat en el 39. Al mateix temps que se fa la requisa de l'immoble, al cap d'un mes o així, requisen tota la documentació, tot el fons documental que n'hi havia en l'edifici, i aquest fons documental és traslladat a Salamanca i ara són el que coneguem com els papers de Salamanca, una part d'aquell fons que usurparen. Només que se conserva allò que servia per a poder extraure noms i dades personals en funció de la repressió posterior. Quan comenci la recerca del CATSI me doni compte que no era sols el CATSI, sinó que era una cosa que se repetia i que n'hi havia centenars d'estatges arreu del país, o sigui, escampats per tot el territori, que havien patit les mateixes, o sigui, el mateix accionar militar en un primer moment, però que respon a una consigna que se va estructurant, o sigui, que el que serà el nou Estado, les forces del moviment nacional van estructurant des de l'inici de la guerra, que és com legitimar l'espoli de béns, l'espoli que no només es limita al patrimoni immoble, sinó que és de qualsevol cosa, perquè tot és susceptible per a poder traure recursos, o sigui, per a proveir-se de fons i per a crear el que serà el patrimoni de l'estat franquista. Els immobles, conforme els van requisant, a la llarga, més pront o més tard, van instal·lant diferents delegacions de lo que són els organismes i els ministeris de l'Estat, del nou estat franquista. I construint, o sigui, a la part que fan això, van construint tot un procés de legitimació de l'espoli, tot un marc legal que el que fa és donar-los les eines per assegurar-lo a llarg termini. El paradigma d'això serà la llei de responsabilitats polítiques, però poc després de la publicació de la llei de responsabilitats polítiques emitixen una altra llei, que és la del 23 de setembre, per la qual transfereixen tots els béns del moviment associatiu vinculat a partits i sindicats, el transfereixen al sindicat únic. El sindicat únic està a càrrec el sindicat únic està a càrrec de Falange, està tremendament connectat amb el Ministeri de Treball, perquè els dos estan dirigits per dirigents de Falange. Per què explico tot això? Perquè per a poder fer l'exposició ha estat fonamental la localització d'aquests fons de la Delegació Nacional Sindicalista al Ministeri de Treball de Madrid i en concret les relacions que fa la AISAS, que és un organisme interministerial que se crea en el 78 per poder fer la liquidació del sindicat vertical i, diguem-ne, comptabilitzar tots aquests béns que han anat acumulant al llarg de 40 anys. A partir d'aquests llistats i d'altra documentació que consulta per a la recerca, donem amb aquesta data que són, són gairebé 300 immobles, 228 propietats arreu de Catalunya que pertanyen a 197 entitats. El que és important d'aquests llistats, d'aquestes relacions que fa la ISAS, és que diuen quina és la quantitat, el volum total de béns que tenen en el 78 el Ministeri de Treball. Només el Ministeri de Treball, perquè el que ha fet el règim al llarg de 40 anys és construir tota una estructura que permet que els edificis que requisava l'exèrcit vagin a parar a qualsevol dels altres ministeris. En això què vull dir? Vull dir que de moment sabem que té el Ministeri de Treball, però no sabem què se queda l'exèrcit, no sabem què se queda el Ministeri d'Educació, que per exemple acaba quedant-se la seu del Blanquerna, que ara és l'Institut Menéndez Pelayo, i n'hi ha com tota una opacitat al voltant de l'espoli que encara ara no s'ha pogut subsanar, entre altres coses perquè se va destruir molta documentació o n'hi ha fons que no s'han posat a l'abast dels investigadors. En concret, jo crec que l'exèrcit va per ahí.
A veure, tornant a aquesta data que té el Ministeri de Treball, de béns que té el Ministeri de Treball el 1978, ells diuen que tenen 301 propietats a tot l'Estat. El 14% està encara a Catalunya. Tenen 23 a Barcelona, 3 a Lleida, 3 a Girona i 13 a Tarragona. És com la data després de netejar tot allò que s'havia quedat per enmig. Vull dir, que en el moment que es construeixen una legitimitat de l'espoli, construeixen unes estructures per a poder administrar aquest espoli que certifiquen si aquests béns són adjudicats al Ministeri de Treball, o sigui a Falange, o no. Al Ministeri de Treball, a la Delegació Nacional Sindicalista o no. Si són definitivament adjudicats, Falange fa i desfà. O sigui, a partir dels anys, sobretot a partir dels anys 60, quan els immobles ja estan molt malmesos perquè no se'ls ha fet cas durant molt de temps, comencen a vendre i subhastar molts immobles. El gran beneficiari sempre això, com dia, és el partit únic i l'Església. Però després n'hi ha organismes, jo què sé, n'hi ha ajuntaments, per exemple, que s'acaben apropiant de molts d'estos estatges. El panorama quin és? Que en el 84 encara continuen havent 200 i pico immobles en mans del govern espanyol, en concret el Ministeri de Treball. Jo crec que aquesta exposició és important perquè dona visibilitat a tot aquest procés que, com deia, és molt opac i formula preguntes, que és per què no s'ha pogut efectuar el retorn de les propietats immobles. Quin problema n'hi ha quan l'Estat espanyol és signatari de tots els convenis internacionals de drets humans que així ho demanden, o sigui, obliguen a retornar a la víctima a la situació inicial en la que en la que començà a patir la repressió. I en canvi això no s'ha pogut assolir. El contrapunt de tot això jo crec que és la gran resiliència de les persones que, com deia el president de la FAC, van estar construint uns immobles i tota una estructura de país que se concretava en uns espais de sociabilitat molt únics i que han sigut capaços de continuar demanant malgrat la clara posició en contra de les estructures governatives. I això, jo crec que això és la gran pregunta, per què no hi ha hagut retorn? Per què no hi ha hagut retorn? I la gran avantatge és que tenim la sort de tenir un país que no defallís i continua reclamant. Però bueno, ens queden moltes incògnites. Espero que l'exposició ajude alguna cosa a iniciar, jo què sé, tràmits des de les pròpies entitats que moltes vegades ni tan sols saben que el patrimoni que estan ocupant no està a nom seu, sinó que continua escrit al sindicato vertical, que és una cosa totalment extingida. Perquè, bueno, això en algun moment hem comentat, que no s'han pogut donar compte fins que no s'han trobat en el dilema d'haver de fer obres en el local i no pots demanar un préstec perquè encara no està. O sigui, com ells tenien possibilitat de reinscriure les propietats en el registre, hi ha coses que encara queden per solucionar. I això, segur que se m'olviden mil coses, però si teniu alguna pregunta ja me digueu. Doncs bé. A veure, la situació encara segueix així. Hi ha molts ateneus que encara estan amb la recerca, encara estan amb tràmits, encara estan tramitant a poder recuperar els locals. Sí que va haver un temps en què es podia permetre fer aquesta gestió un punt més àgil. Ara el temps, aquesta moratòria va passar i el tema està complicat, però segueixen perseguint recuperar la seva propietat, que va passar ara en aquest moment, la majoria està a la Seguretat Social, ha passat al Departament de la Seguretat Social, al Ministeri,
I com, doncs bé, la transició es va fer com es va fer i estem en la situació que estem i ja ho veiem com van les coses també a nivell judicial, doncs bueno, seguirem insistint, seguirem sense parar aquella gota malaia, aquell granet de sorra, anar apretant per senzillament recuperar el patrimoni de l'associacionisme cultural català, que és una part d'història del nostre país. És fonamental. I amb treballs d'aquests, doncs, bé, ajuden com a mínim a esperonar-te, a seguir treballant i a no defallir, a no veure doncs, que estàs sol davant d'un gran problema col·lectiu que ha estat doncs, aquest espoli. Una pregunta. Per la gent que vingui a veure l'exposició, entenc que no tindrà segurament l'oportunitat doncs, de tenir aquesta explicació. Com s'estructura com s'ha concebut l'estructura dels 13 plafons que hi ha de cara al visitant? Què hi trobarà, diguéssim, un cop la persona entri això? Troba des del principi, des de com se van construint aquests espais, sobretot durant la República, que n'hi ha una explosió al·lucinant del món associatiu, com se van construint aquestes cases pròpies, molt sovint en hores en les que no treballen i posen recursos propis, i per això n'hi ha tanta diferència a nivell arquitectònic entre uns edificis i altres. Des d'ací fins a com s'executa l'espoli, o sigui aquí, tot el procés de legitimació que estava explicant, i com s'executa, vull dir que passa directament a mans de l'Estat, que el primer en requisar és l'exèrcit, que Falange col·labora, i els nous organismes que se van muntant en cada territori, i també les noves autoritats, membres de les noves autoritats, i això van acumulant des de patrimoni. Després hi ha una part que explica que no solament és espoli immoble, sinó que dels edificis se requisa tot, des del mobiliari, als coberts, als envelats, les estructures dels teatres, els cines, tot l'espoli documental. I després va trobant les dades de cada immoble, on estan ubicats, a quina afiliació el sindicat vertical els fa... Es cataloga. Sí, es cataloga, perquè n'hi ha moltes que fica UGT i no era UGT, o CNT i no era, però necessitaven és que són molt quadriculats a l'hora de muntar-la, aleshores necessitaven tindre com una estructura així bàsica de partits i sindicats, sols anaven a això perquè la llei del 23 de setembre era molt clara, de vinculació del moviment associatiu, o sigui, de les associacions, de les entitats que es requisaven, amb sindicats o partits que hagueren donat suport a la República. Per tant, tot el temps insisteixen els mateixos partits, a més sempre són els mateixos. I després, això troba com després l'exposició continua explicant quins són els usos que se dona un cop requisats la transformació d'aquests espais segons les necessitats de l'ocupant durant la dictadura. Troba també quins són les entitats que aconsegueixen sobreviure, establint un cert excés i fent la depuració pertinent interna per a poder continuar i declarant-se afectos al règim, no obvio. I després la situació en el 78 i quines són les reclames. I una finestra final de a futur, pregunta de a futur, de què se pot fer. I una altra pregunta. Ara tot just, aquí per aquí, ara tot just s'està tramitant una nova llei de memòria històrica. Tinc entès que ja s'havia tancat, diguéssim, un primer període de, no sé si eren 20 anys o 30, en què les entitats podien reclamar patrimoni. S'obre una nova escletxa? S'obre una nova escletxa ara amb aquesta nova llei de memòria històrica? Ja ho veurem, això. Creieu? Hem de...
s'ha d'agarrar tot molt en pinces. De moment el que sí que diuen és que se destinaran recursos per a la investigació de l'espoli patrimonial, però queda molt vinculat en el que és l'esborrany, per el que he estat mirant, queda molt vinculat als damnificats de la llei de responsabilitats polítiques, de manera que els que són afectats per altres... O sigui, queda vinculat a persones afectades per la llei de responsabilitats polítiques. No s'anomenen entitats. Jo no he vist una clara menció d'entitats, ni d'afectats per altres lleis posteriors, tipus esta del 23 de setembre del 39. Però bueno, tot és possible. De moment és un esborrany i està en tramitació, a saber el que arriba a ser aprovat. I quan? I quan, claro, no, això també. Però ja és un què. Home, pensem que entre responsabilitats polítiques i 23 de setembre, este mecanisme de depuració política a través de sancions econòmiques, que al final l'espoli és això, és la repressió portada a sanció econòmica per a depurar a persones i aniquilar tota la estructura societària, i aquest procés s'allarga fins als 70, fins al 69. La llei de responsabilitats polítiques crec que no s'ha anul·lat fins al 64, si ara no recorde mal, però el que són les sancions econòmiques fins al 69 segur no s'anul·len. Si no és que no solament i responsabilitats polítiques, ja que estem, no penava només que a la persona encausada, no tenia ni per què estar viva. El que anava era per tot el patrimoni familiar que poguera haver, famílies que estigueren destrossades amb això molts anys. O sigui que sí, és una finestra, però ja veurem si s'obri poquet, molt o gens. Però el que sí que s'ha demostrat és que en el teixit associatiu català, amb el nostre país, comptabilitzats aproximadament uns 300 ateneus, dels quals quasi 180 estan federats, que tot i haver perdut part de patrimoni, la imaginació de molts dels seus associats o molts dels seus militants dintre de l'entitat van fer que estandards, biblioteca, documentació, es guardés en granges, graners, sota terra, sota llit, dintre el matalàs, i la seva imaginació va fer que aquest patrimoni no es perdés, i que si avui, a dia d'avui, encara podem comptar això pel voltant dels 300 ateneus que hi ha a Catalunya, més la resta d'associacionisme cultural, doncs bé, sí que ens van fer mal, naturalment, ens van fer molt de mal, però la societat civil catalana és forta i tira endavant. Sí, jo sobre això, jo crec que el títol de l'exposició ho diu tot, no? Quan s'enduen al país hi ha un espoli real i un espoli espiritual. Jo vull subratllar també avui la data que és a dir, l'assassinat del president Companys, diguem-ne, Alemanya ha demanat perdó, l'estat espanyol no ha demanat perdó. Si l'únic assassinat d'un president escollit democràticament a Europa, encara l'estat espanyol no ha demanat perdó, que no ha de fer amb un espoli sistemàtic de la societat catalana que s'ha perpetuat. La gran arma de l'estat espanyol és la memòria, és la reprogramació, és el reformateig constant, que no sapiguem qui som, ni què teníem, ni qui érem, i em sembla, el tema dels ateneus em sembla absolutament paradigmàtic, perquè realment és el que dèiem. Al final, qui és l'estat? Els catalans, que no tenen un estat i creen un paraestat, i en aquest cas els ateneus. Jo crec que una de les coses, i aquí hi ha una apel·lació molt directa, jo crec que també per això tots plegats fem això, aquí jo crec que hi hauria d'haver una apel·lació molt directa a tota la societat catalana des del punt de vista representada en els ateneus, que en el fons no deixen de ser el país i la societat catalana, perquè hi ha una reclamació clara, explícita i comunicativa d'aquest país que s'han endut. I al final, quan parlem d'ateneus, parlem de moltes coses. Estem parlant de persones, o sigui, a vegades ens oblidem, estem parlant de persones, estem parlant d'educació, estem parlant de tot. Sí. I per tant, jo crec que aquí sí que és allò que en diríem una qüestió de país.